aquest Pacte Nacional de Salut, també del que és l'evidència disponible, el màxim consens de tots aquests professionals, experts que han participat. Entre ells, avui tenim el senyor Peiró, que ha participat també com a redactor d'aquestes bases del Pacte Nacional. Però dir-vos que aquest document de bases incorpora tot un conjunt de reptes, no? I un d'ells, el repte quart, que és el d'assegurar la sostenibilitat econòmica del sistema, precisament inclou com una acció recomanada, la llegiré perquè és una frase llarga, no? A l'implementar sistemes de compra basats en valor, per tant, aquest quocient entre resultats en salut i costos, que garanteixen l'equitat territorial i relacionen el finançament amb el rendiment i la qualitat del servei, incloent l'experiència del pacient. I aquests sistemes de compra han d'afavorir l'atenció integrada i coordinada entre proveïdors i nivells assistencials i ser coherents a una estratègia planificada de desenvolupament de la xarxa, tant de serveis com d'equipaments. Avui parlarem d'això. Parlem, i per fer-ho doncs, comptem amb tres ponents rellevants per a la seva trajectòria i vàlua professional. En primer lloc, tindrem el doctor Jordi Varela Pedregosa, que és doctor en Medicina, diplomat en Epidemiologia i Estadística, diplomat en Direcció d'Hospitals, especialista en Medicina Familiar i Comunitària, i molts de vosaltres ja el coneixeu, exercit durant 18 anys com a director gerent en diversos centres, Hospital de Puigcerdà, Hospital del Mar, Hospital de Sant Pau. Ha estat editor d'un blog molt llegit per tots nosaltres, Avenços en Gestió Clínica, és consultor i col·laborador acadèmic de SADE. Té diverses publicacions, la penúltima 5x1, 5 models de provisió per a una sanitat més valuosa, i demà em sembla que presentes un nou llibre, no? Que es diu De vulnerables a poderosos, l'apassionant lluita de la humanitat per la salut i la vida. Que promet ser molt interessant per algun spoiler que algun dels teus companys m'ha fet abans. Després tenim el doctor Manel Peiró Posadas, que és director de l'Institut for Healthcare Management de SADEGOP i director d'Executive Master en Direcció d'Organitzacions Sanitàries en dos de SADE a Barcelona i a Madrid. És president del Consell d'Administració del Banc de Sang i Teixits i vicepresident del Patronat de la Fundació Puigverd. No? Eres? Perdona, està desactualitzat això, eh? Entre altres fundacions vinculades a salut, perquè estàs en moltes altres fundacions de salut. És membre del Consell Assessor de l'AFES i membre del jurat dels Premis de la Qualitat de la Fundació Abelles de Naveria. I després tenim a la senyora ara, a Antonieta Torres, que ara no ha arribat, però que la veureu en breu, que és llicenciada en Economia per la Universitat Pompeu Fabra, màster en Economia de la Salut, i el medicament disposa de 4 postgraus en direcció financera, control de gestió, gestió de qualitat, innovació i habilitats directives. I dins la seva experiència professional destaca el seu pas per l'Institut Català de la Salut, a la gerència territorial de l'ICS a Lleida i a l'Alt Pirineu i Aran, i la gerència de gestió de serveis, GSS. I com ara actualment com a directora de l'àrea econòmica del CatSalut. Moderarà el debat la senyora Montse Tomillero, aquí membre de la Comissió Permanent d'Economia de la Salut del Col·legi. Aquí ara pues, cedeixo la paraula perquè continuï l'acte. Gràcies. Molt Moltes gràcies, Miquel. Bona tarda a tots i benvinguts. Com apuntava el Miquel, el Pacte Nacional de Salut és un compromís que va assumir el conseller Balcells en seu parlamentari el gener de l'any passat i que té com a objectiu transformar el sistema des del punt de vista tant del model de finançament com del model de contractació per poder assolir els reptes que té el sistema de salut tant present com futurs. Els canvis sociodemogràfics, els canvis tecnològics i la demanda de la ciutadania fa que sigui urgent abordar aquestes demandes i, sobretot, que es facin assegurant la sostenibilitat del sistema i la millora dels resultats en salut, un tema que es parla moltíssim. També és important que aquests reptes s'assoleixin des d'un punt de vista cooperatiu entre els diferents agents del sistema sanitari i, sobretot, dedicant-li temps, i una de les ponències parlaran d'això, dedicant-li el temps oportú a aquestes reformes per garantir els resultats. Llavors, en tot aquest context, desenvolupem la xerrada d'avui amb dos ponències que ens mostraran algunes reflexions que es fan sobre principis i recomanacions que es poden fer per transformar aquest sistema. També tindrem la part de la visió de l'administració
per part de la senyora Antonieta Torres, que ens parlarà també d'algunes iniciatives que ja s'estan duent a terme a la banda de l'administració per caminar envers aquesta transformació cap al valor i els resultats en salut. I per últim, generarem una mica de debat per veure quins han de ser els primers passos que hauria d'encetar aquest sistema per intentar, com dèiem, caminar cap a aquesta transformació cap al valor. Així que, sense més, li dono la benvinguda al Jordi Varela, que ens compartirà algunes reflexions des de la Societat Catalana de Gestió Sanitària i alguns principis i recomanacions. Gràcies, Jordi. Molt bé. Gràcies, Miquel. Gràcies, Montse. Un plaer estar aquí amb vosaltres. Bé, jo, de fet, ara ja no sóc vicepresident de la societat, però entenc que la invitació va ser, o menys així me la veu formular, perquè vaig ser el coordinador del grup de treball que vam estar fent aquest informe sobre els models d'avaluació i els models de finançament. És un grup de treball que va ser molt intens. Jo vull agrair a en Ramon Conillera, president de la societat, que avui hagi vingut aquí, però que en aquell moment també no va ser un membre del grup, evidentment, perquè m'ho va encarregar ell a mi, sinó que va ser l'ajuda, el suport que ens va donar des de molts punts de vista, perquè el grup va anar més enllà d'un informe, evidentment el vam presentar a la conselleria, etc etc, però després vam organitzar tallers i va ser també un element clau en el primer Congrés Català de Gestió Clínica i Sanitària. Per tant, intentava ser molt més que només un paper. Molt bé, dit això, jo hauria de passar... Espera. Aquí em diu un... Anna... No, no, no he de fer res, aquí és que em diu... Sí. Ja està funcionant. És que em surt una finestreta. La reunió ens està gravant, no sé si la podríem minimitzar perquè la tinc. Entendido. Bueno, d'acord, ja està. Gràcies. Molt bé. Aquest grup, teniu aquí la ressenya dels que van participar, no així els que van venir als tallers, que va ser fins a 40 o més de 40 persones que al final van mobilitzar. Té 2 anys d'antiguitat, el vam presentar al febrer del 2022, però després amb els grups de treball el vam allargar fins al novembre del 23. Molt bé. Per què estudiar el marc d'avaluació i de contractació? Bàsicament perquè ens pensàvem que era una qüestió de sostenibilitat i de reducció del malbaratament, perquè ens semblava que el sistema sanitari català té un model d'assignació de recursos massa variat, massa complex i poc transparent. Ens va semblar que aquest treball, aquest informe, podia ajudar, sobretot per aquesta revisió dels marcs avaluatius. I el tema és per què posar els marcs avaluatius en aquest tema? Doncs perquè van junts. És a dir, tu no pots estar mesurant activitat i després dir que finançaràs per valor. Has d'anar conjunt. Si mesures valor, si mesures activitat, acabaràs pagant per activitat. Aquest era la clau del que vam fer. Per tant, primer ens vam centrar en els marcs avaluatius vigents i vam partir d'un treball del Michael Porter, que va publicar el 2016, que va fer un treball molt interessant. Va agafar els gairebé 2.000 outcomes que hi ha, 2.000, no ho he dit bé, indicadors, perdó, que hi ha a l'Agència de Qualitat dels Estats Units, una bateria d'indicadors que és molt, molt utilitzada, amb molt poc impacte en els Estats Units, la veritat és així, però molt utilitzada, i va determinar amb el seu equip que només d'aquests, veieu, 1958 és la xifra exacta, que és la que hi ha dalt de la columna, només 139 ells van considerar que eren autèntics outcomes, és a dir, que tenien que veure amb tot allò com transformava la salut de les persones, un 7%. Nosaltres vam fer un exercici una mica més sofisticat a partir d'aquest i en comptes de fer blanc o negre, és a dir, outcome o no outcome, vam considerar 3 categories d'outcomes. Primer, el 0, que és el no outcome, que no vol dir que sigui un mal indicador, vol dir que és un indicador que no té voluntat de mesurar els resultats, els estats financers, les llistes d'espera, és a dir, fotim més d'indicadors que tenim que estan bé pel dia a dia, per la gestió, però no tenen voluntat de mesurar resultats.
En el punt 1 hi haurien els outcomes de primera categoria, és a dir, els que tenen a veure amb la percepció dels pacients. És a dir, no només fem les coses bé, sinó que les persones les perceben com a bones. Com deia el Miquel, no ens oblidem de l'equació. En el numerador, el quebrat és la qualitat percebuda. Per tant, el número 1 serien els de percepció. El número 2 serien els que considerava el Michael Porter en aquella diapositiva que us he ensenyat, que són els d'efectivitat. És a dir, els clàssics serien supervivència, mortalitat, complicacions. Aquests serien els clàssics. També se'n poden considerar d'intermitjos. Per exemple, les complicacions, doncs podríem parlar de complicacions postoperatòries, infeccions nosocomials, tot això són resultats, bons o dolents, però són resultats. Però aquí no preguntem a les persones, són els resultats en termes, diríem, epidemiològics. I el número 3 és una bateria d'indicadors que avui són molt, molt apropiats, perquè com que tot això de la qualitat percebuda, és a dir, el número 1, és tan difícil d'obtenir, els prems, els proms, les escales de qualitat, etc. El número 3 serien indicadors d'adequació, que vol dir que és un proxy al valor. I aquí vindria, doncs, hospitalitzacions potencialment evitables, persones que van a urgències amb un estadiatge 4 i 5, és a dir, que no haurien d'anar a urgències, és a dir, el mal ús de les instal·lacions. Aquest és un tipus d'indicador interessant, però que no està ben catalogat anteriorment, però també coses que podem considerar bones pràctiques. Per exemple, podem considerar una bona pràctica que es facin decisions clíniques compartides i, per tant, això ho podem mesurar. Segurament això és bo, però no és un resultat. Per tant, nosaltres vam fer aquesta graella. En comptes de fer, com el Michael Porter, outcome, no outcome, vam fer no outcome, que seria el 0, i l'outcome el vam dividir en 3. Molt bé. Vam agafar les següents fonts de treball. El coneixeu segur tots, el Health at a Glance de l'OCDE, els atles de variacions de la pràctica mèdica. De Catalunya en vam agafar 3, vam agafar la central de resultats, el Músic, i vam agafar també, que no està aquí, perquè no es publica, però vam obtenir-ho, que és els indicadors que utilitza el CatSalut per la part variable dels contractes, o sigui, 3. Després, a l'Observatori de Resultats del Servicio Madrileño de Salut, que, amb perdó, de la IUSO, és una còpia, una mala còpia del català. Vam utilitzar 2 d'anglesos. En vam utilitzar un de francès, que és molt interessant. Aquest d'Escop Santé, molt, molt interessant, perquè està molt dirigit al ciutadà. Vam utilitzar el Leapfrog Hospital Safety Grade, que és una bateria d'indicadors de seguretat del pacient molt bona, d'aquesta plataforma independent. Vam utilitzar una d'australiana, vam utilitzar aquestes de competició d'hospitals, en el cas americà el Best Hospitals US News, que és la més famosa, la que sempre queda davant la Mayo Clinic i el Cleveland, i també el Top 20, que aquí feia abans es deia IASIST. I després vam utilitzar dues fonts que ja d'entrada pretenen mesurar el valor, que és la de l'Institut Laun, el Laun Institute Hospitals Index, molt interessant, i després aquest que jo mateix vaig estar implicat elaborant-ho amb els de IASIS, que és el Top Value. Molt bé, de totes aquestes ens sortia 2.143 indicadors d'aquestes 40 fonts, d'aquestes 14 fonts, dirien, worldwide. Bé, aquest és el resultat que ens va donar. És a dir, de tots aquests 2.000 indicadors, 43% eren indicadors que no eren, no és que fossin dolents, insisteixo, senzillament no tenien res a veure amb els outcomes. El 9% tenien que veure amb la percepció dels pacients, el 22% tenien que veure amb l'efectivitat, i el 25% tenien que veure amb aquesta bateria d'adequació, aquests emergents, aquests indicadors emergents que avui són molt interessants. Aquesta és una anàlisi de les 14 fonts, que són molt diferents les 14, però si ho comparem amb l'estudi inspirador del Michael Porter, nosaltres el que vam fer va ser, amb la nostra graella,
agafar el Patient Experience, que n'hi ha 427, que curiosament, si posem aquests 427 del Patient Experience i els considerem com a indicadors de resultat, perquè diríem, valoren l'experiència de les persones, ens surt que aquell 7% passa al 29%. Curiosament, comparant el nostre treball amb el del Michael Porter, doncs surten uns resultats molt semblants. O sigui que al voltant del 30% dels indicadors que hi ha en les fonts consultades, doncs tenen a veure amb indicadors d'efectivitat i amb indicadors de percepció. Bé, aquesta última columna era de les tres fonts de Catalunya. Ja he dit el Músic, la central de resultats i la dels contractes, i ens ha sortit una mica més baixa, un 20%. Bueno, pel que fa als models de pagament, hi ha una informació d'un treball, com que vam tenir una financiació, ens ho vam poder dedicar, d'un treball de revisió que ens va donar els següents resultats. Els pagaments per acte, el fee for service, i els pagaments prospectius, és a dir, els GRDs, no els vam considerar perquè són models que no estan basats en el valor, i el pressupost públic tampoc. Està basat en les partides i no està basat en el valor. Vam considerar com a models que pretenen el valor, o intenten, el bundle payment, el pay for performance, el global payment, que seria el que aquí es coneix com la capitació, la base capitativa, i tots una bateria de models que ara estan sortint, que són aquests que intenten finançar la integració de serveis. És a dir, quan apareix la complexitat social i sanitària, això és un valor per si mateix. És a dir, això s'ha de finançar i no el que d'això se'n deriva. Molt bé, un breu repàs de la nostra revisió. Aquest és la pàgina del Bundle Payment. Ens surten 2, 4, 6 treballs que vam detectar d'avaluació sobre aquests models i una revisió sistemàtica, que és la que vam trobar en 20 estudis. La conclusió seria que qualitat, eficiència i satisfacció com a models dona moderadament positiu, moderadament positiu. S'ha de dir que en termes de gestió i de finançament l'evidència sempre és moderada, vull dir, no és mai forta. Però, diríem, sobretot de la revisió sistemàtica que teniu a baix de tot, per tant, seria, els bundles payments tenen aquesta limitació normalment que van dirigits a processos molt concrets, la majoria processos quirúrgics, que tenen molta lògica i que, quan s'apliquen bé i amb criteri, donen bons resultats. El Pay for Performance, el més clar que tenim, és aquest del National Health Service, que utilitzen els commissioners des del seu naixement, ara ja fa quasi 20 anys, que quan volen modificar una realitat, per exemple, si en un territori hi ha un accés o imaginem un defecte d'un determinat servei, el volen promocionar o el volen detraure, doncs primer analitzen, no? Imaginem-nos els atles de les variacions de la pràctica mèdica, no? Que detecten territoris doncs, que hi ha accessos de cesàries. Dius, volem modificar aquests accessos, ja ho hem vist, volem veure com el canviem i volem estimular aquest canvi, en aquest cas una reducció. Molt bé, el que hem vist d'aquests sistemes del pagament per resultats, no... Sí, perdó. Hi ha tres revisions sistemàtiques, la primera de 33 estudis, la segona de 27 i la tercera de 22, i un estudi de casos control, i no ens surten modificacions satisfactòries. El tercer cas, que és el de la càpita, veiem aquests 5 estudis de càpita. Hem posat a l'últim el català. Probablement algun de vosaltres hi hauria estat implicat. Si algú estava en el debat, ens ho podeu dir, que va afectar 5 territoris. Va ocórrer entre el 2002 i el 2014. Els que ho feien sembla que estaven contents, però l'avaluació que va fer el CatSalut sobre aquesta càpita no va ser bona i el van tancar.
La revisió sistemàtica aquesta de 111 estudis, que és la que més concloent de totes, perquè les altres veieu que són molt americanes. Bé, surt que la qualitat i l'eficiència, quan està ben aplicat, doncs són positives. La idea que molts subjau darrere d'aquests models, no, és que en determinats sistemes, que no és el català, sinó en altres més agressius, com l'americà, quan s'apliquen, doncs fa que hi hagi, diríem, capes de població o grups de persones que poden tenir subserveis. Però, dit això, posen molt de raonament en el tema. Molt bé, l'últim dels que presentava, que era la integració de serveis, aquí ara hi ha molta activitat sobre aquest tema, a Anglaterra, bueno, al Regne Unit, perquè a Anglaterra, a Escòcia, hi ha models de PHB, de Personal Health Budget, veiem també a Holanda, veiem a diversos llocs, en Països Baixos, s'ha de dir ara, veiem a diversos llocs, i són sistemes que quan l'avaluació integral i el pla individualitzat està ben fet i està ben integrat entre serveis socials i salut, acostuma a donar molt bons resultats. Molt bé, dit això, el model català, com vaig de temps... Justet. Tinc... Justet. Ja estic, no? Ja acabo. Justet. El model català, doncs, no us el repetiré, el teniu aquí en pantalla, és a dir, tenim una atenció primària bàsicament de base capitativa amb una DMA de medicació risc compartit, l'atenció hospitalària bàsicament prospectiva amb una DMA risc compartit, una atenció intermèdia que paga com els hotels per estades, visites i programes, i la salut mental per dispositius i programes. Model. L'anàlisi crítica que va fer el grup de treball, ho diré una mica de pressa, després en Manel ja amb el seu treball també recull molt d'aquesta síntesi. El model capitatiu de l'atenció primària és sòlid però està estancat. Ara ja parlem de Catalunya. El model prospectiu incentiva les hospitalitzacions però no el seu valor. L'estimació dels IRE és font de polèmica. Les tarifes de les hospitalitzacions estan per sota de costos. No s'incentiven prou les alternatives a l'hospitalització. Mantenir la contractació prospectiva és costós i té poc de prospectiu. El límit de l'activitat hospitalària trenca el model prospectiu. El marc real de la contractació de serveis ha acabat sent una negociació de grans xifres. Això ho mata tot. No hi ha incentius per la coordinació entre nivells i entre proveïdors. La DMA, tant de primària com d'hospital, està massa condicionada per la despesa històrica. La contractació de serveis de l'atenció intermèdia rememora l'hospitalària dels temps d'abans. La contractació de serveis de salut mental basada en dispositius i programes no dinamitza el desplegament de serveis comunitaris efectius. No hi ha incentius específics per a la transformació digital. Aquí és un cas d'estudi que no el faré ara. Em dic que no tinc temps. Només era per il·lustrar això que acabo de dir. Bé, el grup de treball va elaborar un model, va proposar un model al CatSalut amb 10 principis. Aquest model hauria de tenir un propòsit clar, la millora de la salut poblacional i individual. Hauria d'incorporar indicadors avaluatius d'efectivitat, eficiència i percepció de pacients. Hauria de tenir un abast global sense fragmentacions. Hauria de ser creïble i tenir el suport de tots els actors del sector. Hauria de mostrar el camí del valor i de la sostenibilitat a les organitzacions sanitàries. Hauria d'estar basat en la millor evidència disponible. Hauria de funcionar amb informació fiable, harmonitzada i transparent. Hauria de combatre la burocràcia innecessària. S'hauria de basar en la confiança i en la rendició de comptes i no només en el control previ. I hauria de ser avaluable i contenir procediments d'ajust. Aquest model hauria de tenir com a objectiu el finançament de la preservació i millora de la salut poblacional i individual i evitar o fins i tot penalitzar la fragmentació i el consum inapropiat de serveis. En aquest sentit, seria recomanable revisar i rectificar les limitacions observades per estendre un model de finançament capitatiu ajustat a les característiques i necessitats poblacionals que ja s'havien dut a terme de manera pilot en 5 territoris catalans. I acabo amb 10 recomanacions perquè el grup de treball va tirar per dalt. És a dir, ja heu vist que ha fet un model idíl·lic, amb uns principis, però clar, això, estem a les antípodes d'aquest model idíl·lic.
Per tant, el grup se li va posar en aquests tallers que us he comentat els deures de dir, mentrestant, què podem fer o què podem fer per ajudar a caminar cap allà. I se'ns va acudir 10 punts. Reactivar la central de resultats amb reorientació a outcomes. En aquell moment no estava reactivada. Van dir que ara sí, però no sé si molt. Fomentar la coordinació entre nivells i entre xarxes a l'estil ICO, que és aquest model americà que, diríem, promociona d'alguna manera la coordinació. Els americans diuen, ja que no sabem integrar, no ho farem mai, som molt dolents, com a mínim Medicare i Medicaid paguen una miqueta la coordinació. Refermar la contractació de serveis per càpita, l'atenció primària, nous incentius a la salut comunitària, el treball en equip multidisciplinari, l'ús racional del medicament. Potenciar l'autonomia de gestió i la rendició de comptes de les organitzacions i de les unitats clíniques en detriment del control previ. Aquest va ser un punt molt sentit, eh? És a dir, més confiança i menys control previ. Reorientar la contractació de serveis hospitalaris. No m'allargo. Sí, però, per exemple, aquest 5% de la part variable, que són diners, donar-li més sentit de valor. Tot i que hem vist a la revisió que hem fet que el pagament per resultats no és el més lluït, eh? Però és que ara és tan poc lluït que ja es dona com assimilat. Promoure l'extensió a les persones amb necessitats socials i sanitàries complexes, bla, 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 és a dir, intentar ja fomentar que aquesta agència nova que ha de sortir, que em sembla que la llei està al Parlament, doncs ja surti amb un model d'incentivar la integració a l'estil britànic. No cal inventar molt, eh? Copiar està bé. Repensar el finançament dels serveis intermedis i de salut mental. Fer evolucionar la part variable de la contractació en aquesta estratègia hauria d'ajudar la recuperació de la central de resultats i el model anglès del CQC, que és molt interessant, és un model que implica els clínics i que està donant molt bons resultats, i també caldria modificar l'IQF. L'IQF ens va semblar que és un model molt interessant, però que avui està una miqueta anquilosat. Generar un model homologat, harmonitzat i estabilitzat de costos dels processos clínics. Amb aquesta iniciativa, l'estil dels australians, es podrien tenir costos reals, bla, bla, bla. I 10, fomentar la innovació i la transformació digital. Molt bé, doncs acabo ja els principis. Després d'aquests tallers, els companys i companyes em van dir que remarqués 3 punts, dels 10, eh? Que el model sigui creïble i tingui el suport de tots els sectors del sector, que mostri el camí del valor i de la sostenibilitat a les organitzacions sanitàries i que es basi en la confiança i en la rendició de comptes i no només en el control previ. Molt bé. Gràcies. Molt bé. Gràcies, Jordi. Gràcies. Molt bé, doncs ara donem pas al senyor Manel Peiró, que ens presentarà l'informe que en aquest cas validarà des de l'Institut for Healthcare Management de SABE. Gràcies, Manel. Moltes gràcies, Montse. Moltes gràcies per convidar-me i gràcies per venir aquí a escoltar coses que ja sabeu, segurament. Jo em basaré, o sigui, com a continuïtat del que presentava el doctor Varela, la perspectiva que vam fer és una perspectiva espanyola. Per tant, sortim d'un apriorisme, com va dir aquell senyor, diu que no estamos tan mal, oiga. O sigui, quan comparem Catalunya amb la resta de l'Estat, doncs les coses estan una mica més enrederides en general. Aquest és l'informe, el que teniu a l'esquerra, el vam fer juntament amb Antares, ho vam portar el Joan Barrobés i jo, i el ho podeu baixar, està a la xarxa, vull dir, és molt més complet. Vam fer un estudi, part del que ha comentat en Jordi, de models de pagament, aquí de la valoració d'aquests, vam fer una comparativa en diversos països i vam tenir una comissió assessora dels sospitosos habituals que ens anem retrobant a molts llocs amb molta de la gent que està aquí. Llavors, jo començaré fent-vos l'espoiler. O sigui, on vam arribar? Doncs miri, vam arribar que la recomanació general, allò amb una idea de què és factible i què es pot fer tal com està el panorama, és a dir, seria recomanable que el sistema de finançament evolucionés cap a una història
de tenir en compte l'activitat i els resultats, però això no deixa de tenir unes enormes dificultats i no només de mesura, que ho és. I llavors el que recomanava entre la comissió assessora i nosaltres i tal és que pels hospitals d'aguts i d'estada intermèdia, doncs que el finançament per activitat i per complexitat assistencial i que es basés doncs, amb els sistemes més evolucionats de mesura que tenim avui en dia, que són els GRDs, i és aquí ja es toca, però en altres llocs no, de la pell de toro. I en el cas de primària, doncs, com no tindria sentit parlar d'un finançament capitatiu i amb un matís en funció de quin tipus de població estem parlant, perquè les poblacions són bastant diferents, no? I les raons fonamentals per fer aquesta mena d'evolució doncs seria una, la necessitat d'acompanyar el desenvolupament del model d'assistència i tirar cap a aquesta idea del value-based healthcare, no? Segons, ho desenvoluparé mínimament. En segon lloc, garantir una assignació equitativa de recursos, i equitativa no és uniformitzada, sinó que hi ha diferències. I el tercer lloc, doncs, com anem coincidint tots, que es reforcés i millorés els mecanismes de transparència i de rendició de comptes, que hi ha camí per recórrer. Aquest acompanyament al model d'assistència sanitària basada en el valor. Hi ha una sèrie de motors de canvi que estan basats, com no, en el senyor Porter, que a mi no deixa de ser, i no deixo de dir-ho mai, que té nassos que algú que no formava part del sector ni es veia interessat arribés un dia i dir, però vostès què fan aquí, no? Palote, palote, tantes visites, tantes d'això, i fos el que fes un trencament de pensament més important, no? Motors de canvi que són la mesura de resultats en salut, incloent la rellevància pel pacient, no voldria repetir-me amb coses que el Jordi ha comentat molt més àmpliament, i comprar, pagar en funció dels resultats, també. La qual cosa, doncs, és una situació bastant ideal, no? La pregunta que ens fèiem era de dir, escolti'm, podem avançar cap a un model de sanitat basat en el valor, contractant alguns productes intermedis, bàsicament medicaments i tecnologia sanitària, per resultat, i mantenint simultàniament un finançament del pressupost en els productes finals, bàsicament el procés assistencial, que és el que ens està passant a molts llocs. En aquest acompanyament, doncs, les xifres són... O sigui, hi ha unes certes variacions en funció de la base de dades, això va sortir de l'AIREF i l'estadística del gasto sanitario, doncs, en porta unes altres, és pel conjunt d'Espanya, doncs, el 78% era bàsicament el finançament dedicat a centres públics i atenció primària, hospitals i atenció primària, i el 10% a la despesa en medicament i tecnologia sanitària, no? I la distribució que es feia d'això és que el 62% del que tenim en el conjunt de l'estat espanyol és basat en finançament pressupostari. 62% de les institucions. I la resta, que són aquests d'aquí, privat lucratiu, privat no lucratiu, públic amb personalitat jurídica, doncs hi ha una miqueta de tot i no gaire evolucionat, i molts d'ells encara per acte o per estada, o en fi, varia bastant en funció del territori que estiguem analitzant. El segon punt, que era l'assignació equitativa de recursos entre organitzacions sanitàries, la pregunta que ens fèiem era si es pot garantir que dos pacients de la mateixa comunitat autònoma amb el mateix problema de salut, atesos en dues organitzacions sanitàries diferents, tindrien un sistema de finançament equivalent. I el tercer mecanisme és reforçar i millorar mecanismes, la tercera via de transparència i rendició de comptes. I aquí, basant-nos en un sistema de finançament per activitat i per resultat que ens permetria reforçar sistemes d'anàlisi comparat entre diversos centres, que permetria facilitar una comprensió més clara d'algunes coses, com per exemple el cost del procés, o les variacions entre centres, o poder analitzar per què hi ha aquestes variacions. I
Enteníem que és una informació rellevant tant per gestors com pels propis ciutadans. Què requeriria per tirar això endavant? Que això és, fins ara és el disseny així més o menys teòric una mica complicat. Bàsicament, el que vam acordar en el decurs del treball bàsicament són tres coses. Un, millorar el govern i la transparència en la gestió de les organitzacions sanitàries. Fixeu-vos que siguin dos treballs independents hi ha absolutes ressonàncies amb el que va plantejat abans en Jordi. No? Aquí no és que hi hagi camp per córrer, és que anem corrent en direcció contrària. Segon, la base tècnica ha de ser molt sòlida, perquè estem parlant de coses doncs, que hi entra comptabilitat analítica, en sistemes de mesura, en fi, no és qualsevol cosa en què es pot improvisar. I el tercer, lideratges sòlids també, sostinguts i compartits amb l'autoritat sanitària i amb altres actors. Analitzant-los breument cadascun d'aquests tres punts. La millora del govern i la transparència en la gestió. Personalitat jurídica pròpia diferenciada en els centres del Sistema Nacional de Salut. No en tenen. I això, jo que formo part de diversos grups de sospitosos habituals, doncs s'ha vingut proclamant en qualsevol dels informes i recomanacions que s'han anat fent per tots els governs fins a l'últim que vam produir el grup d'experts pel Pacte Nacional de Salut. Podem discutir després. Millorar la capacitat de gestió, la transparència i retiment de comptes. Jo de vegades, i alguns que ens coneixem de fa temps m'ho han sentit dir alguna vegada, no parlem més de gestió. No parlem més de gestió directa. I em recordo un títol d'una pel·lícula de fa molts anys que deien, diu, ¿por qué le llaman amor cuando quieren decir sexo? No? Doncs em produeix aquest ressò moltes vegades. Curiosament, el Congrés dels Diputats l'any 2020 va fer una comissió per a la reconstrucció social i econòmica i recomanaven dotar a les organitzacions del Sistema Nacional de Salut d'un òrgan col·legiat. Vol dir òrgan de govern. Jo tinc un òrgan de govern si tinc un NIF propi, si no, no en tinc. Professional de la gestió de les organitzacions sanitàries, que es veu que no ho està. Reforçar les estructures de participació dels professionals. Els professionals a Espanya i a Catalunya hi participen poc i de manera desigual. Metges i infermeres com a grups professionals per excel·lència. Promoure la major autonomia de gestió, capacitat de resposta, explorant les fórmules jurídiques adequades, etc. El Congrés dels Diputats. La idea de la base tècnica molt sòlida, doncs, comptabilitat analítica generalitzada, que permeti aquesta comparació, i una mostra d'hospitals que permeti una sèrie de coses, doncs, que bàsicament, doncs, calcular els costos, etc., establir sistemes de comparació. I el lideratge sòlid i sostingut, hi ha una cosa que és el Consejo Interterritorial aquest, que jo no sé què parlen, però vull dir, no es posen d'acord. O és obediència de vida, o no hi ha acord possible, no? Tenim un dèficit com a societat, crec jo, aquí. Això ha de ser projectes a llarg termini. No pot ser una cosa molt a curt termini perquè requereix unes transformacions molt importants, tant a nivell estructural de com estan dotades les institucions com a nivell de les tècniques que es fan servir per portar la comptabilitat o el que sigui. L'obligatorietat de... ni ho llegeixo, l'obligatorietat del canvi de finançament per passar un finançament per activitat com a primer pas.
Necessitat de facilitar elements de comparabilitat. Aquí hi ha una llufa que posa dos elements i en surten tres. El tercer no és un tercer element, sinó que se m'han anat al passar el posar l'enter. I sí que hi hauria que desenvolupar un sistema de finançament basat en l'activitat específic per cada comunitat autònoma. Perquè aquesta és una realitat que tenim. I el dels lideratges sostingut en el temps, això és una cosa ben sabuda i que doncs segurament està, o es nega o entra en contraposició amb la idea dels lideratges vinculats a cicles electorals, per entendre'ns. Necessitem anar una mica més enllà, si no, això té un recorregut curtíssim i és impossible abordar qualsevol transformació en aquest sentit. I, a més, liderant amb altres actors rellevants, des de la pròpia Societat de Directius Sanitaris fins a la Societat Catalana de Gestió Sanitària, AIREF o professionals, etc. Vam establir una sèrie de camins que es podrien seguir, o sigui, un full de ruta, i el full de ruta, dèiem, una primera part, una primera fase que fos una simulació de l'activitat, o sigui, abans de llançar-nos a la piscina, anem a veure què passaria si provéssim a veure què, si el que fem. I això comptàvem que hagués un període de 2 a 4 anys. La segona fase, que el pressupost ja fos basat en l'activitat. Els nostres pressupostos cobreixen l'estructura. Bàsicament, normalment té dos parts. El pressupost és estructura i llàgrimes. O sigui, quan no m'arriba el pressupost vaig allà a plorar una mica i potser me'n donen o no me'n donen, però vull dir... I aquí, doncs, bàsicament seria consolidar els instruments i anar a una millora de la gestió de transparència i de la participació dels organismes. I aquí ens en anem, fixeu-vos, doncs ens en anem en el marxar uns 8 anys, comptàvem i discutint i tal. I finalment, doncs, hi ha la contractació per activitat i resultats. I això, doncs, anava, que portàvem aquí, doncs, la idea aquesta d'ajustar la contractació per activitat i resultat. Amb un escenari curt, doncs, uns 7 anys, i amb un escenari llarg, doncs, d'uns 11. I penso. Molt bé. Gràcies, Manu. Molt bé. I, per últim, comptem amb la senyora Antonieta Torres, que ens donarà una visió més sistèmica i ens compartirà algunes de les iniciatives que ja s'estan duent a terme des de l'administració per anar en aquest camí de la transformació cap a un sistema basat en el valor i en els resultats en salut. Bueno, bona tarda. Jo el primer que voldria fer és disculpar-me, disculpeu el retard. Avui no ha estat un dia on la gent s'hagi pogut estar molt ben coordinada i, en tot cas, disculpeu perquè la veritat és que aquesta jornada mereix tot el respecte i calia ser puntual, però bueno, avui no ha estat possible. O sigui que penso que us dec una disculpa i és el primer que voldria fer. I en segon lloc, doncs, bueno, he optat per no incorporar cap presentació. Crec que tot el debat que puguem tindre, doncs, pot ser força enriquit. El Manel i el Jordi difícilment podrem superar les seves presentacions perquè són treballs molt sòlids. Jo aquí el que sí que m'agradaria és acabar d'afegir la part pràctica, la part que més toquem en el nostre dia a dia. I he centrat una miqueta aquesta presentació, aquesta xerrada, aquesta posada en escena, sobretot en el concepte de valor. És a dir, es titulava contractació de serveis basada en valor. A mi també m'agrada afegir pagament de serveis basat en valor. Moltes vegades contractem i a vegades difícilment avaluem i paguem, basat en valor. I al voltant d'aquest concepte de valor sí que m'ha agradat centrar 3 punts que segurament són complementaris, que els han afegit de forma molt ben estructurada tant el treball que ha liderat el Manel com el treball que han liderat el Jordi, però sí que m'agradaria posar-los una miqueta en valor i amb l'actualitat i amb el treball que estem realitzant en el dia a dia i que volem seguir en aquesta línia. No? El primer punt l'he titulat valor al ciutadà. És a dir, estem parlant de contractació basada en valor. No? Pues la primera cosa és, hem de posar en valor el ciutadà.
No? I aquí és una miqueta de fugir, que segurament que ja heu vist moltes vegades, ja heu sentit moltes vegades, del concepte que estem parlant de que moltes vegades el valor es troba en les organitzacions, el valor el trobem en els proveïdors, i poques vegades penso que parlem del ciutadà. No? El cas, jo recordo, ja fa uns anys, de la senyora Gertrudis, que ens ho ha posat el Jordi moltes vegades, em va impactar moltíssim, no? Perquè realment és el primer moment en què tu veus un ciutadà que som tots i cada un de nosaltres. I penso que això d'aquí sí que és un punt en què tots hi trobem un punt comú. No? I parlar de què? Parlar de necessitats del ciutadà, de necessitats de la ciutadania. I aquí, en el cas del CatSalut, hem apostat molt fort, i ja de cara a aquest any esperem ja acabar-ho de concretar del tot, cap a una assignació territorial en base poblacional. És a dir, hem apostat molt pel valor del ciutadà. No parlem dels proveïdors, que també hi són, i ja els posarem i els estem posant molt en valor, sinó que parlem dels ciutadans. I parlem d'una assignació que asseguri una dotació efectiva dels recursos. Doncs per què? Perquè és molt important fer una contractació basada en valor, fer un pagament basat en valor. Però poques vegades entenem que els punts de partida moltes vegades no són equitatius. Val? És a dir, parlem d'equitat, parlem de que volem pagar en valor, però moltes vegades tothom o tots els ciutadans són capaços de que se'ls hi pugui repercutir el mateix valor. És a dir, els recursos es distribueixen de forma equitativa com perquè al final puguem avaluar per resultats, o els punts de partida no són els mateixos. I això és un fet que nosaltres sí que hem remarcat molt i que estem treballant moltíssim, és en tractar, en assignar, en fer una assignació equitativa dels recursos. I aquí sí que incorporo el concepte d'igualtat en el sentit de tractar diferents als diferents. No vol dir una igualtat completa, sinó que, tal com ha comentat també el Jordi, és tractar diferent als diferents. No tots han de tindre el mateix rol, no tots els ciutadans i no tota la població té les mateixes necessitats, sinó que som diferents i en aquest cas hem de ser capaços de posar el ciutadà al centre de l'atenció. No? Aquí també parlem moltíssim i ho incorporem molt amb el tema de la integració de serveis. Val? És a dir, en aquella integració en el que diem, no estem parlant d'atenció primària, atenció hospitalària, atenció intermèdia, anem a intentar entendre que el ciutadà transite, justament ahir en una comissió de proveïdors van dir que fa la ruta del CISCAT, i és una realitat, vull dir, al final sí que és veritat que estem molt centrats en cada una de les línies, però al final el que hem d'entendre és que en el conjunt de cada una de les línies, el ciutadà va transitant per cada una d'aquestes línies. I, per tant, és important que si volem parlar per valor, no parlem per valor dintre d'una línia, siguem capaços de parlar per valor al llarg del procés de tot del ciutadà. Val? De tota manera, em direu, molt bé, Antonieta, està molt bé, valorem l'assignació equitativa dels recursos, hem d'intentar, si més no, tindre una situació de partida homogènia perquè els resultats i el pagament per resultats i la contractació pugui ser realment efectiva, però durant tot aquest trajecte, què fem? No? Com ho estem materialitzant en això? I durant tot aquest trajecte, doncs nosaltres ens hem plantejat un escenari per aquest 2024-2025 doncs que es basi en aquesta assignació capitativa i després, evidentment, en treballs molt focalitzats en cada una de les línies, no? Com ara us aniré exposant. Per què? Perquè entenem que el marc general és l'assignació capitativa, però també entenem que per arribar a aquesta assignació capitativa hem de ser capaços d'anar treballant la fase més interna, no? És a dir, la fase de poder arribar a una assignació que pugui ser més ajustada a cada un dels territoris i a cada una de les necessitats de la ciutadania. En el cas d'atenció d'aguts o atenció hospitalària, què és el que estem fent? Doncs estem revisant el famós IRE, tots el coneixeu, l'índex relatiu d'estructura. No? Sabeu de que ara actualment hi ha els 6 nivells, més el monogràfic, nosaltres apostem per passar un IRE continu. És a dir, entenem que l'estructura hi ha de ser, però segurament el pes del 65% que té actualment doncs l'hauríem de reconsiderar. I segurament això d'anar-nos encaixonant cada un dels centres i dels proveïdors en un nivell concret, doncs també és un terme de que passats 10 anys doncs potser l'hauríem d'intentar evolucionar i tirar més enllà. Val? Tot i això, doncs, com sabeu, hi ha un decret i les modificacions d'un decret doncs, necessiten el seu temps i el seu procés, no? I necessiten, com tot, la participació. Mentrestant, també què estem fent? Estem intentant treure determinats procediments en els que hi ha molta evidència de que s'han de fer de forma cirurgia major ambulatòria,
que no hi ha d'haver una hospitalització i que són bastant homogènies en tot el sistema, parlem, per exemple, de la catarata, d'intentar el treure del pagament de les altes quirúrgiques i fer una tarifa totalment específica. Per què? Doncs perquè evitar que una catarata d'un lloc a un altre hi pugui haver 2.000 euros de diferència, perquè això impacta en les organitzacions, malgrat no vulguem parlar d'import econòmic, no? I després també doncs, de totes aquelles distorsions, que això ja ens ho hem deixat pel 2025, que poden provocar el criteri de facturació d'aquelles altes de més de 16 hores, que moltes vegades acaben sent un pas dintre d'urgències que hauria d'estar més incorporat en el pagament d'urgències i no tant en el pagament de lo que seria pròpiament una alta mèdica. Val? Després, en el cas d'atenció intermèdia, que és el que preveiem, elaborar un sistema de pagament per alta de pal·liatius. Val? Com ha comentat, ja no recordo si era el Manel o el Jordi, si l'atenció intermèdia encara la paguem com un hotel. I té tota la raó. No som capaços de fer el pas cap al pagament per alta. Pues aquí és cap a on volem evolucionar en aquest traspàs, eh? Sempre amb l'assignació i la mirada capitativa de les necessitats del ciutadà. Val? I així com també dissenyar un sistema de pagament de l'hospitalització domiciliària d'atenció intermèdia. Estàvem dient, hem de potenciar les alternatives a l'hospitalització. Pues anem-hi caminant, anem-hi caminant. En salut mental, ostres, en salut mental, què hem de fer? Prioritzar l'ambulatorització de l'assistència. La famosa milla, val? Creiem que l'hem de reconsiderar. No? I així mateix ja estava previst en el decret de sistemes de pagament del 2015. Una frase molt cèlebre que hem repetit tots moltes vegades. El propi sistema, decret de sistemes de pagament establia un període de 9 mesos per revisar i treballar el nou sistema de pagament de salut mental i hem passat 9 anys i encara no l'hem plantejat i encara no l'hem tirat endavant. Pues en això d'aquí també ens hi hem de posar. I després, en l'atenció primària, doncs, bueno, jo crec que ja ho hem dit moltes vegades, l'assignació capitativa s'ha quedat força desfasada. Tenim una assignació capitativa i després tenim un entorn de programes homogènies al voltant d'aquesta assignació capitativa. Hem de ser capaços d'incorporar una càpita real i després de buscar un sistema de pagament molt lligat pel cas dels equips territorials d'atenció pediàtrica, que és una nova aposta i una nova línia de treballar i que pensem que dintre la càpita doncs segurament s'hi ha de fer un replantejament que no sigui la càpita general de l'atenció primària. Val? I per últim, què vull afegir també a tota aquesta part? Sempre us ho dic, la mirada inicial és l'adaptació a les necessitats del ciutadà i l'equitat en la distribució de recursos. Però després que també volem i hem de tenir molt en compte en tot això? L'avaluació. L'avaluació econòmica, en el cas potser que ens pertoque més en l'àrea econòmica, però també l'avaluació general en la presa de decisions. No? Hem de generalitzar l'avaluació ex ante dels projectes. Ja parlo dels projectes assistencials com també sobretot dels projectes d'inversió. Això no vol dir fer una anàlisi cost-benefici, cost-efectivitat molt complet, però sí que vol dir que hem de començar a incorporar aquesta variable a l'hora de prendre decisions. Des d'un moment inicial, després ja l'acabarem de desenvolupant i a l'hora de prendre la decisió, evidentment, podem filar molt més prim, però no podem tindre l'avaluació sempre al marge a l'hora de prendre les decisions. I després, bueno, el que hem dit, no? L'avaluació ex post, és el que dic, no? Al final, el pagament per resultats. Podem contractar per resultats, tenim clar què és el que aporta valor. Podem tindre clar els KPIs, però hem de tindre clar també com ho avaluarem. I moltes vegades, doncs, en aquest punt final, doncs, bueno, com és el punt final, tendim a perdre'ns una mica. I en això també volem posar molt èmfasi a l'hora de realitzar inversions, eh? I a l'hora de realitzar programes. A vegades ens preocupem molt de posar en marxa el programa, de tenir-ho tot ben lligat, de fer una bona avaluació ex ante, però després, passat un determinat temps prudencial, doncs moltes vegades ja ho tenim integrat i ja passem a un nou projecte. I a vegades val la pena tindre aquesta mirada retrospectiva. Per tant, primer punt i posar en valor el valor al ciutadà. El segon punt, que també s'ha centrat en aquest àmbit de valor, ho he anomenat, el valor de la informació. No? I després, acabant de remarcar-ho, això no significa ni registrar més, ni haver d'incorporar més registres i més documentació i més burocràcia, sinó que registrar realment en valor, no? Posar valor a la informació. I aquesta és una aposta clara en l'àmbit de sistemes d'informació. Però no només fixant-nos en el CMBDs, en la codificació de l'activitat, en les codificacions de morbiditat, sinó que aquí hem d'incorporar també un punt d'eficiència.
un punt d'efectivitat. És a dir, al final està molt bé mesurar el valor, però també hem de tindre una miqueta clar, i això lligant amb les recomanacions i els principis que ens comentava el Jordi, amb el tema de l'eficiència. És molt important tenir clar quin és el valor, però també és molt important tenir clar que la sostenibilitat del sistema no és infinita i els recursos, com a tot arreu, són finits. Per tant, ens cal afinar molt bé en allò que nosaltres considerem valor. I aquí què vol dir? Que hi ha un component, que encara que no sigui primordial, però un component econòmic que l'hem d'acabar d'incorporar. No? Quina és l'aposta aquí que fem en l'àmbit del CatSalut? De moment molt inicial, compartida ja amb alguns àmbits, de forma molt inicial, i que sí que us vull posar en informació i en context, perquè creiem que serà una transformació molt important, sobretot en l'àmbit pròpiament del que seria el CatSalut, però també en l'àmbit global de tot el sistema. No? I és sobretot treballar en una eina que ens permeti tindre aquesta informació de forma integrada, però no capejada en sitges o capejada en línies, sinó de forma transversal. Val? A través d'una anàlisi o de diversos punts que nosaltres hem analitzat dintre del CatSalut, què és el que ens hem trobat? Pues que bàsicament els sistemes d'informació actuals són extensos, complexes, inconexes, moltes vegades duplicats. Cap a on ens agradaria treballar? Doncs cap a un sistema molt més simple i molt menys burocràtic. Ara, tots sabeu, en el terme de la facturació, que si facturació enviada, que si facturació rebutjada, que si altes, que si no altes, que si això de qui compta, que si això de qui no ha entrat, hem de ser capaços de simplificar-ho, això. Moltes vegades la facturació és una finalitat en si mateixa. Ha de ser un procés, no una finalitat en si mateixa. No? Pel que fa a les eines, doncs es coneixeu, són rígides, a vegades amb softwares propis, inconexes, val? No incorporen la base de resultats. I què necessitem? Necessitem anar cap a eines mínimes, eficients, escalables, adaptables, ràpides, al servei dels professionals i també a les necessitats del ciutadà. No? Pel que fa a les dades hem d'intentar que siguin úniques. No? El tema de la pròpia dada única. No? I, per tant, ens hem de dotar, a més, de molta més capacitat per poder analitzar aquesta dada. No? I després, pel que fa a la col·laboració, que això és el punt més important, jo crec que la dada ha de ser, o creiem, que ha de ser transversal, val? Amb una visió global de sistema, no una dada pròpiament de resultats, una dada pròpiament de facturació, una dada pròpiament d'uns resultats assistencials o de valor, no? Sinó que aquestes dades hem de ser capaços de que siguin realment transversals i aportin valor al sistema. Val? I per últim, doncs, evidentment, optimitzar els recursos que ja tenim. Això no es tracta de començar de nou i vinga, tornem a registrar, sinó del que es tracta és d'optimitzar el que ja tenim. No? Quan ens referim a valor de la informació, vol dir que la informació que tenim siguem capaços d'estructurar-la, de tractar-la homogèniament i de tindre molta més capacitat analítica, perquè molta informació la tenim, però moltes vegades ens falta lligar-la. No? Moltes vegades la informació de resultats no la lliguem amb la informació econòmica. No? O moltes vegades la informació de resultats no la lliguem a nivell d'informació de recursos o a nivell d'informació de productivitats. I tenim aquesta informació al sistema, però ens falta l'ús transversal d'aquesta dada. Per això us ho dic, donar valor a la informació, val? Que les xifres al final es puguin acabar traduint en informació. I això què vol dir? Això vol dir retorn a la fase inicial, una mirada transversal, una mirada de cara al ciutadà. No, nosaltres ara el que diem és moltes vegades, si volem saber el camí que ha tingut un ciutadà dins del sistema, hem d'anar individualment, CIP a CIP, a cada una de les línies per veure quina és l'activitat registrada o quins són els diagnòstics que hi pugui haver, el CMBD corresponent, si tenim la sort de que s'hagin pogut registrar. Què ens agradaria? Ens agradaria de que tota aquesta informació estigui integrada a nivell que no sigui més costós ni més burocràtic i que siguem capaços de poder prendre i treure decisions. Això què vol dir? Que si tenim dos ciutadans i veiem camins diferents dintre el sistema, siguem capaços de veure que en termes de resultats i en termes de costos, quins dels dos procediments, o dels tres o dels quatre, és més eficient. I després, evidentment, ja hi posarem tot el component de gestió clínica i posarem tot el component d'anàlisi que calgui. Però hem de ser capaços de que la informació no sigui una finalitat en si mateixa, sinó que la informació sigui transversal i ens serveixi per prendre decisions. Però quan parlo d'informació no parlo del nínxol econòmic, del nínxol assistencial o del nínxol de resultats. Parlo del nínxol homogeni. És a dir, hem de ser capaços de dotar-nos de més capacitat analítica de la informació que ja tenim. I crec que va molt lligat en tota la part
de que han comentat, els companys, d'ús de la informació, ús dels sistemes d'informació, però és el que us dic, no entesos com a nínxols tancats, sinó que entesos com al procés transversal i lligat entre si. Una sublínia relacionada en aquest punt, quina és? La comptabilitat analítica. La comptabilitat analítica, moltes vegades tenim registres, tenim informació, tenim dades que podem extreure i podem anar calculant, però no tenim catàlegs únics, no tenim criteris consensuats a nivell de sector entre tot el de repartiment de costos directes i indirectes, val? I tampoc fem un ús moltes vegades flexible de la dada. Tenir un bon sistema de comptabilitat analítica, malgrat entenem que la comptabilitat analítica és una eina molt pròpia de cada organització, és a dir, una eina que t'ha de permetre treure dades per la pròpia organització i prendre decisions, però que també hem de ser capaços de que aquestes dades puguin ser d'utilitat pel conjunt del sistema, ens ha de permetre finançar amb un risc compartit i que no hi hagi asimetria d'informació, com moltes vegades succeeix entre totes les parts. No tenim informació simètrica i, per tant, moltes vegades la part d'informació que no coneixes, pues, és difícil prendre les decisions, no? Per tant, hem d'intentar buscar de que hi hagi aquesta simetria, de que hi hagi aquesta transparència i de poder apostar per sistemes de comptabilitat analítica consensuats, de manera que quan volem mesurar una cosa, tots sapiguem de forma conjunta que és el que estem mesurant. Val? I ja l'última part, de la part de la cadena de valor, és el valor del sistema. I jo aquí també m'agradaria fer un punt molt important, perquè crec que és molt important posar valor al sistema. I el sistema, quan hem tingut tots l'oportunitat de passar per diversos àmbits, és un sistema molt ric, però que moltes vegades el tenim fragmentat, val? El sistema som els ciutadans, cada un ens hi podem veure representats. Som els professionals, i crec que molts d'aquest auditori estem dintre l'àmbit dels professionals del sistema de salut. Són les organitzacions, les xarxes, les aliances, els proveïdors, val? És tota la mateixa base. I també són la planificació, l'asseguradora, el CatSalut, és a dir, aquelles eines més institucional. Però el sistema és tot. I el sistema és realment molt ric si som capaços de fer-lo funcionar com a sistema. I aquí retorno a tots els principis que ens han comentat tant el Jordi com també ens ha comentat el Manel, no? Diu, millor govern i transparència de les organitzacions sanitàries. Directament, el sistema. El sistema és una aposta de valor que hem de fer pel conjunt del sistema. Val? Un lideratge sòlid, un lideratge sostingut, un lideratge compartit amb l'autoritat sanitària. Compartit, que vol dir no proveïdors i autoritat sanitària, vol dir ciutadans, professionals, que també hi tenen molt a dir, proveïdors i, evidentment, les autoritats sanitàries. Per tant, valor al sistema, no? En Jordi, a més, per anar citant i més que res per enllaçar-ho tot, no? Ens citava com a principis, no? Realment, que tinguem un sistema que sigui creïble i tingui el suport de tots els actors del sistema. Valor directament del sistema, no? Que mostri el camí i la sostenibilitat cap a les organitzacions sanitàries i que es basi en la confiança. En el sistema és bàsic la confiança, el que hem comentat, la no asimetria de la informació i la capacitat de poder compartir la informació en base a una orientació clara al ciutadà. Jo, per la meva part, no voldria ja entrar en més debat, però únicament és, bueno, sobretot remarcar aquestes tres fases del valor, com en podríem trobar moltes altres. Valor del ciutadà, hem de tindre en compte que el ciutadà som tots i som el sistema, l'eix fonamental del sistema, valor de la informació que tenim per poder tenir molta més capacitat analítica per prendre dades i per tindre criteri per saber què realment considerem com a valor i, per últim, valor del sistema. Som un sistema molt ric que si actuem conjuntament tots els actors podem arribar a fer una bona transformació, però és important que tots ens posem en valor. Per la meva part, moltes gràcies. Crec que el debat serà molt més ric. Molt bé, doncs moltes gràcies, Antonieta, per la visió des de la part de l'administració d'una manera també molt transparent. Llavors, ara obrim el torn del debat, que és, jo crec, el més enriquidor. Tenim un micro aquí a la sala per si algú vol llançar la primera aportació o pregunta. Endavant.
Jo m'he quedat amb les ganes de sentir l'exemple de la senyora Gertrudis. Semblava que era molt il·lustratiu. Il·lustratiu. No, no tenia temps, però us ho puc explicar. Eh? Així en... Sí? Voleu? És un spoiler. A petició del públic. A mi em va marcar. És un exemple que l'utilitzava a classe. Amb el permís d'en Manel. Em pots posar la meva presentació? A veure. Sí, me la pots posar? Ets el... Com... El passa. Una miqueta aquesta idea, mentre es carrega, no? De... que tu deies de la persona, no? Jo penso que aquesta idea de la complexitat, és a dir, hi ha un... Ara no donaré xifres, però sabeu que les xifres són molt grosses, no? Hi ha una part molt petita de la població, relativament petita, aquest 5% de dalt de tot de la piràmide que consumeix molt, però no només que consumeixi molt en termes econòmics, sinó que, a més, fa molt de soroll. És a dir, ens tensiona el nostre model fragmentat i el nostre model piramidal d'organitzar, no? Hi ha països que això ho han arreglat, o no ho han arreglat, arreglar no ho ha arreglat ningú, no? Però ho han enfocat amb aquesta idea del PHB, no? Del Personal Health Budget. Hi ha un moment que dius, d'alguna manera, diríem pressupost als a cadascun d'ells. És una idea molt senzilla, seria... mira a la dreta de l'Eixample, mira, poso un exemple, eh? Quants diabètics complexos hi ha, els més complexos de tots, i agafa un grup de primària i digues, tu els portaries? No? Tu saps aquests 200 números globals que han gastat en l'any anterior, posa-li farma, posa-li ingressos, posa-li tot en un pack, no? I aquest és un model que està funcionant, als Estats Units està funcionant, però model PACE, no? Seria. Però d'alguna manera la complexitat, com que no som capaços de funcionar més integrats, la complexitat, diríem, ens està demanant a crits que, com a model de finançament, la tractem no com els serveis que consumeixen, sinó com a tal. Perquè com que sabem, diríem, retroactivament, el que van gastar, podem fer uns còmputs, no? Bé, la senyora Gertrudis... Jordi, podem fer en 5 minuts? Eh? Per si hi ha alguna pregunta més. En 5 minuts, sí? Podem explicar l'exemple? Sí, l'explico en un moment. M'has dit això? Sí, sí, sí. Sí, sí. Un segon, eh? Està... de passar-ho tot. Aquí ara. Està la senyora Gertrudis. I el senyor Gertrudis ensopega amb la catifa del menjador, es trenca el fèmur i a l'hospital li practiquen una artroplàstia d'urgències. Tot va bé, però en el postoperatori, probablement per mancances en la mobilització, contreu una pneumònia que obliga a traslladar-la a la UCI, on rep antibiòtics i ventilació mecànica. Per sort es recupera de l'ensurt i després de 15 dies ingressa en una unitat de convalescència d'un centre de serveis intermedis. 3 mesos més tard, molt més dèbil, torna a casa, rep els serveis domiciliaris d'una fisioterapeuta. Ai, ara es mou. D'acord. Molt bé. Gràcies, per posar-me aquí. Dues revisions sistemàtiques Cochrane afirmen que els programes de prevenció de caigudes a domicili són efectius, la qual cosa implica que algunes senyores Gertrudis, Kaiser diu que fins a un terç, podrien haver evitat la fractura. Coneixent aquesta evidència, la primera pregunta és: quins incentius econòmics es destinen a la salut pública i a l'atenció primària perquè es puguin dur a terme de manera eficient els programes de prevenció de caigudes en persones fràgils? Aquest podria ser un assumpte abordable
pels objectius del 5% de la part variable de l'atenció primària. Molts estudis relacionen la immobilitat excessiva en les persones grans hospitalitzades amb la fragilitat induïda i els riscos de complicacions diverses, per la qual cosa, si la senyora Gertrudis hagués estat mobilitzada més precoçment, potser hauria tingut menys probabilitats d'adquirir una pneumònia postoperatòria, de manera que llavors la catalogació de l'episodi hauria estat l'APGRD 211 amb un P relatiu de 2,17 i, per tant, la factura hauria tingut un import sensiblement inferior. És a dir, no he posat aquí en el text... No he posat... Bé. Sí, hi havia un paràgraf... Me l'he saltat sense voler, és que... Abans, aquí. És que m'ha saltat d'un cantó a l'altre. Torno enrere, El procés tal com està, això, el model de facturació tal com està, és que si no, després no té sentit. Generarà tres factures, el que us he explicat. La primera, de l'hospital, que si imaginem utilitza el sistema APGRD, classificarà l'episodi a la categoria 558 amb un P relatiu de 6,52, més de 6 vegades el valor mitjà d'una alta hospitalària estàndard. Una segona factura serà del centre de serveis intermedis amb l'import equivalent a 90 estades de convalescència i una tercera de l'empresa responsable de la fisioteràpia corresponent a les sessions domiciliàries programades. Aquest és l'estat de com estem, Llavors venia... la primera pregunta és quin estímul rep la primària perquè hi hagi menys fractures? La segona pregunta és, donat que si a l'hospital actua bé, el GRD serà inferior amb un pes en comptes de 6, no sé què, 2,17, vol dir que no hi ha cap estímul, no? Quins incentius econòmics es destinen als hospitals perquè promoguin un treball infermer més ajustat als requeriments de les persones fràgils? El model de pagament prospectiu que nosaltres utilitzem al GRD és un model que financia la complexitat dels ingressos des d'una manera atribuïble a priori, però no el valor, ni molt menys l'adequació. És a dir, un hospital que tingui moltes hospitalitzacions potencialment evitables li finançarem el GRD que toqui, però no farem cap estímul a la primària perquè eviti hospitalitzacions. Aquesta era la idea. Bé, la tercera pregunta és, al Canadà s'aixequen veus que clamen perquè els serveis intermedis siguin més comunitaris. Amb el model actual, si la unitat de convalescència promou serveis de rehabilitació domiciliària, com que la base del finançament són les estades, es veu penalitzada. I d'aquí neix la tercera pregunta. Quins incentius econòmics es destinen als centres de serveis intermedis perquè reverteixin institucionalitzacions excessives i fomentin els serveis a domicili? Aquest aspecte seria clau i, per tant, aquí clamem a favor del que jo deia, el model PACE, que és aquest que es contracten malalts complexos en paquet, o el personal health budget. Conclusió. Com que el canvi radical del model, tot i que desitjable, és poc probable, el comprador de serveis faria bé d'anar movent fitxes per incentivar pràctiques valuoses i evitar premiar involuntàriament la fragmentació de la gestió clínica, que és el que està passant avui. Molt bé, gràcies, Gràcies. Molt bé. Més preguntes? Aportacions? Senyora Gertrudis, explicada. Buenas tardes. Muy interesante todo. Tendré dos preguntas. No sé quién podría contestar. La primera, hablando de la cadena de valor y servicios de valor, ¿cuál crees que es el rol de la industria, de los proveedores de productos para generar dentro de este círculo de valor en la cadena de servicios, dentro de los productos que también ofrecen un valor y aportar también al paciente y al hospital y también a la sostenibilidad? Y la otra pregunta, basado también en el caso que acaba el señor de presentar, que estamos ahora viviendo en los tiempos que está llegando la inteligencia artificial, ¿cuál crees que va a tener un rol la inteligencia artificial en ayudarnos a través de la Big Data, de analizar la complejidad de los casos, dar prioridad a unos casos, pero a la vez también un valor al servicio que damos
al paciente o a la parte asistencial. Complicado. Ponga la primera. Ja funciona. Ah, va, sí, d'acord. Sí, sí. Sí, sí. Ja està obert. Ah, disculpeu, eh? Puc fer un català o millor en castellano? Vale, d'acord, doncs si et sembla bé, responc en català. Referent al primer, que comentàvem del valor de la indústria dintre de com pot ajudar, pot millorar a nivell d'aportació de valor i de, sobretot de millora de la sostenibilitat. Jo crec que en això hi ha dues experiències que es poden... bueno, una experiència que es pot millorar molt, però que és força, força bona, que és amb el tema dels fàrmacs. No? Estem parlant dels esquemes de risc compartit i dels sostres de despesa. Si tenim molt clar de que realment hi ha una aportació que és valuosa, que dona bons resultats i que és aportadora de valor, penso que en aquest cas el que hem de tindre molt clar és si la podem pagar. És a dir, o com podem intentar de que aquesta gran innovació sigui assumible pels diners de tots els ciutadans, eh? Al final no deixa de ser els diners, jo ja parlo més en l'àmbit públic. Eh? I després l'altra cosa és, si nosaltres hi ha una determinada millora que no tenim clar com millor, com valorar o que encara està en una fase molt inicial la seva aportació de valor, hem de ser capaços d'arribar a col·laboracions público-privades, és a dir, a col·laboracions de risc compartit, val? I que realment aquestes siguin efectives, que ens marquem quins són les aportacions de valor que fa aquella innovació o aquell nou producte i que siguem capaços d'avaluar-los com amb màxima transparència, el que dèiem abans, sense asimetria d'informació per cada una de les parts, i amb confiança en l'avaluació. Això que aquí és molt important, la fase de confiança, més enllà de la fase de col·locar o no col·locar un producte. Si ho tenim clar, hem de trobar l'encaix econòmic perquè realment el ciutadà i el conjunt de la ciutadania ens ho podem permetre. Si realment estem en una fase inicial, hem de ser capaços de trobar mecanismes per valorar de forma clara l'aportació de valor d'aquesta innovació dins del sistema. Molt bé. Ens quedava la part de la intel·ligència artificial. Sí. Puc. A veure, jo crec que hi ha experiències prou interessants en temes de risc compartit i basat en compra pública innovadora i que van començar bastant aquí. Eh? Vull dir que això és clar. Després, el tema de la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial està aquí i des de fa bastant temps i serà més. I una altra cosa és de dir, oh, és que en farà, no sé, no ho sé. Però jo m'agafo molt amb una frase que deia un radiòleg nord-americà, Langlotz, que l'any 2017 va dir, els radiòlegs estaven espantats, va dir, la intel·ligència artificial ens traurà la feina. No? Perquè és on està més desenvolupada, a més amb el tema de tractament d'imatges. I ell deia, sí, diu, els radiòlegs que no facin servir intel·ligència artificial es quedaran sense feina, però els altres aniran fent, no? Serà diferent, però és que és amb tot. Mira 10 anys enrere com estaven les coses i com estan ara. I si fem la imaginació 10 anys endavant, vull creure que sí. A mi hi ha una cosa, i aprofito que estic molt d'això, que m'ha agradat molt del que deia el Jordi, que vull subratllar, a més estar en el Col·legi d'Economistes, que és el tema dels incentius. El problema que tenim en molts àmbits, i quan tu fes referència al fracàs de sistemes de la... el que va fer en el seu moment el CatSalut amb el tema capitatiu, perquè si muntes segons quina cosa, tots els actors han de ser sensibles a un determinat incentiu. I si hi ha actors que no són sensibles, no funciona. No? I això, doncs, nosaltres tenim una realitat important. I l'altra cosa, ho dir-ho per animar el debat i veure si més gent s'enganxa, no? Jo crec que al final és un reflexe també del rol mental que tenim, del rol que ha de jugar, en aquest cas, l'administració pública en general i les entitats que formen part del sector. La diferència que Catalunya té respecte a la resta de l'Estat és perquè a Catalunya hi ha hagut una diversitat d'actors que no s'ha produït a la resta de l'Estat, per bé i per mal. I això, el sector públic més dur de Catalunya, l'Institut Català de la Salut, no té res a veure amb la resta de l'Estat. Està a un nivell d'evolució superior, bastant,
no? I hi ha hagut la contaminació en la diversitat és molt més divertida i és molt més enriquidora que tots igual, no? Això ja vas a Corea del Nord i tu passes bomba, ja ho veus, no? Vull dir que això són aspectes que em feu més descansats. Ramon tenia una pregunta. Mira, enllaç... Sí. Enllaç una mica amb el que ara estava explicant el meu. Jo, llegint els dos treballs, un, per descomptat que el conec molt bé, i l'altre l'he llegit i l'he repassat fins i tot diverses vegades, tinc la sensació que estem parlant de diferents etapes, és a dir, de dues etapes d'un mateix procés de maduració de sistemes de contractació. A la majoria de les comunitats autònomes, com ara estaves explicant, estan un eslau per sota, una etapa per sota, que en la majoria dels casos es basa únicament en el que és gestió pressupostària, per cert, gestió pressupostària que mai està a les mans ni del propi equip directiu del centre, sinó que està allunyat amb despatxos llunyans en el propi centre, amb la qual cosa treballen a cegues la majoria de les vegades. I ho dic perquè a través de CEDISA doncs, tenim múltiples experiències de que la contractació de serveis és inexistent. Hi ha una gestió pressupostària i res més. Per tant, hauríem de començar de zero, hauríem de pujar al primer esglaó. Si pugen al primer esglaó, tenim una gran oportunitat, o hauríem de veure una gran oportunitat. De la mateixa manera que tots nosaltres, quan fem un treball, ens fixem què és el que està passant arreu, amb sistemes més madurats i que, per tant, han provat coses i el que voldríem segurament és copiar aquelles que funcionen bé, una de les coses que hauria de passar és que un sistema de contractació que es provés a les diferents comunitats autònomes no caigués amb els paranys amb els que hem caigut a Catalunya. En aquí, el que s'ha produït és que de la imprecisió del propi sistema de contractació, al final, el que amb el temps acabes obtenint, és patètic que digui això, però és així, és una realitat, són o estalvis marginals per part del comprador o ingressos marginals per part del proveïdor. Però aquests marges, aquests estalvis marginals o ingressos marginals, són estalvis o ingressos que no van al benefici o a l'estalvi pur i dur, sinó que van a la supervivència. Les imprecisions del sistema de contractació, en el fons, ens hi adaptem per sobreviure'ls. I si en el moment que es produeix o es vol produir un canvi, per què ens fa por? Perquè ens fa por precisament que tremoli la supervivència. Perquè hi ha ingressos que són producte, segurament, de la imprecisió del sistema i que els hem estructurat dintre dels propis ingressos. Per canviar això, el que necessitem és temps. I el que necessitem és posar-nos a tots d'acord. I estic absolutament d'acord amb el que deia l'Antonieta. És a dir, el procés de canvi ha de ser un procés participat per tots. Home, estaria molt bé que en aquest procés de canvi les imprecisions fossin conegudes perquè estan un esglaó per sota perquè no caïn amb el mateix parany, perquè es clavaran 20 anys amb el mateix, eh? És que els hi passarà. Clar, ja sé que el que estimuleu és que el primer sistema de contractació sigui contractació d'activitat, però estaran 20 anys amb el problema que tenim nosaltres ara en aquest moment. Per tant, jo crec que l'evolució podria ser una mica més ràpida. Vens de més enrere, però pots evolucionar més de pressa. I això és quelcom que jo crec que des d'aquí podem estimular. Si en algun moment la quadratura del cercle, que vol dir els acords polítics, facilitessin un sistema de contractació de serveis en les comunitats autònomes, estaria bé que avancessin ràpid, més ràpid del que hem avançat nosaltres. Per exemple, amb els sistemes de governança, que és un dels, segurament, de les lliçons que ens hem quedat enrere a Catalunya, no? Home, doncs estaria bé que consolidessin sistemes de governança en els centres, que encara no tenen, i que els fessin bé, que els fessin amb la menor participació política possible i que els fessin segurament de la forma més professional possible. Dit això, que serveixin diferents treballs fets amb etapes diferents de maduració perquè n'aprenguem tots alhora. M'està provocant. Sí, jo crec que toques un dels temes crítics per observadors privilegiats del sistema. Amb la bona voluntat de tots els actors principals del sistema de poder fer les coses millor, perquè no vull ni imaginar-me els problemes de quadrar el pressupost i de comprar serveis i que la cosa no es desmunti. No m'ho vull ni imaginar. Però hi ha uns aspectes claus. És que no tirarem... Estarem donant voltes com un hàmster sempre repetint el mateix. Perquè el problema és un problema d'estructura que ha donat de si molt més del que ens podíem imaginar, però molt més.
Escolta, l'any 1991, informe Abril Martorell, perdó per repetir-lo, 62 o 64 recomanacions amb l'acord de tots els partits polítics del Congrés dels Diputats, diu: no contracti a ningú més con l'estatut o marco del personal sanitari o la seguretat social. Faci contractes laborals. Allò, entre altres coses. I de les 64 recomanacions, quantes se n'han aplicat? Zero. O una. O mitja. Zero. Vull dir, dius, jo, de veritat, o sigui, celebro i m'agrada sentir-te, perquè ets un tio optimista i tal, no ho estic tant. I crec que el problema fonamental de l'administració, que és esforços de l'administració, del sistema sanitari, és que els esforços formidables que fan tots els actors, el CatSalut inclòs, el problema no està en el CatSalut. Perquè en aquests actors, el millor que tindrien que venir són els interventors i alguna altra gent, perquè el que domina tot el tinglado aquest és el dret administratiu, que serveix per moltes coses, excepte per gestionar amb eficiència el sistema sanitari. I si no, ja sé que és predicar en el desert i dir ja està el loco este con sus historias. Però vull dir, és que he arribat al convenciment d'això. Llavors, com que hem de fer coses, la riquesa d'un país està en la seva diversitat i que hi hagin diferents actors. I si els representants polítics volen entrar en el govern de les institucions que són privades, tècnicament hi ha una paraula que ho defineix molt bé, que diu: la cagarem. Un cop més. Perquè anem fent passos enrere en lloc de tirar endavant. I tu ho has dit, i ho ha dit el Jordi, i ho ha dit l'Antonieta. S'ha de basar en la confiança. I no n'hi ha. No? El nivell polític desconfia absolutament dels actors, dels seus propis actors. Els actors desconfien del nivell polític. I entremig, doncs, intento imaginar-me l'Antonieta intentant equilibrar les coses amunt i avall, no? Perquè diu: escolta, que m'han dit que hem de fer no sé què i no sé quantos. I acabo. Faig servir una imatge que em va impressionar molt, i a més és una cançó del Brassens, que cantava amb una traducció al Paco Ibáñez. El títol de la cançó no me'n recordo, però venia a dir el Paco Ibáñez sobre Saturn. Hi ha un quadre del Rubens que Saturn diu que és un dios, cuidado con él, devorando a sus hijos. I aquesta és la imatge que jo tinc de la nostra administració pública a Catalunya i a Espanya. Creem coses i les destruïm. Creem els consorcis sanitaris i ve l'interventor i el dret administratiu i s'acosta cap a on volíem marxar, etc. I callo ja. Perquè... Bueno, estem 3 minuts per sobre de l'hora. Ja tancaves. No, fes francès, sisplau. No, és una pregunta ràpida. No sé si se m'escolta, sí? Sí. Bé, heu parlat molt de la complexitat, no?, del sistema, però realment on està la part, diguéssim, de possible abordatge és resoldre les complicacions, no? En aquest cas, crec que n'hi ha una diferència. Tu també has parlat de l'optimisme i del pessimisme, no? Però crec que des del punt de vista de la transformació ara tenim unes grans oportunitats. S'ha parlat ara fa un moment de temes de com poden contribuir altres agents, que no són exclusivament els proveïdors de serveis, sinó també la indústria. I faria una pregunta molt, molt dirigida també a la Maria Antonieta, en aquest sentit. Com valores tu l'eficàcia o l'oportunitat que ens pot donar a mig termini l'aplicació del nou espai europeu de dades? Ja que heu parlat de dades i la possibilitat, diguéssim, d'integrar-les en l'ús primari i millorar aquest procés i que realment estigui relacionat amb l'àmbit de contractació de serveis de salut. Gràcies. Difícil. Difícil no, però penso que és un repte que se'ns posa damunt de la taula, que si som capaços de saber-lo manejar bé,
ens obre una oportunitat molt important de passar de l'ús secundari de la dada que es pugui saltar cap a l'ús primari de la dada en determinades dades. Però és, jo crec que sempre hi ha el mateix punt. Hem de ser capaços de generar el suficient espai de confiança perquè això d'aquí pugui produir-se d'una manera, no vull dir natural, perquè sempre genera les seues alts i baixos, però d'una manera acceptada i d'una manera que ni cap dels actors, cap del punt del sistema o del qui ha d'intervenir s'hi trobi en excessiu desajust. No sé si tu he pogut respondre bé. No, simplement complementar-ho en que això també dins de l'oportunitat és una oportunitat de lideratge. Sí, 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 això. De governança. Bueno, al final és que tot pivota sobre la part exactament de lideratge i de governança. Efectivament. I una altra reflexió també amb aquesta mateixa línia, ens preocupem molt en què tenim de comprar, però també ens tindrem de plantejar en el que tenim de deixar de comprar. Sí, sí. I això crec que també és relativament no tan complexa per començar a abordar segons quines coses estem fent que no tindríem de fer. Molt bé. Gràcies, Francesc. Jordi. Sí, jo per acabar. Com que el Ramon i el Manel ja han rajat una miqueta sobre el tema de la funcionalització inapropiada d'un sistema que necessita altres instruments, jo vull rajar el pressupost. El pressupost és un instrument, diríem, senzill, que és el més antic de tots, que diríem que dona una tranquil·litat en el sentit de que quan es fa una despesa algú ha anat a mirar si hi havia diners a la caixa, o si algú diria que hi hauria diners a la caixa, però clar, el problema del pressupost, perquè al final tots aquests tecnicismes que han dit se'n van en l'aire, quan els que hem gestionat institucions sabem que, no parlo de tu perquè jo parlo d'una altra època, però és igual, eh? Sabies que havies d'anar al que et tocava del CatSalut i al final et posava una xifra a la taula. I deies que aquesta és la teva xifra. I tot l'altre sonava a tecnicismes de cara a, diríem, a omplir la contractació. Bé, això vull dir perquè el que rebenta el model pressupostari és que cada any comences l'any amb una xifra que tothom celebra, ara per exemple estem en els pressupostos de la Generalitat i tothom celebra que és tan millor que l'anterior, la que sigui, però tu saps que és pitjor que el teu tancament de l'any anterior. Dius, si tu comences a l'1 de gener amb una xifra pressupostada que tothom fa festes i tu saps que l'any passat ja te'n vas gastar més, on està l'incentiu a la gestió? No? És impossible, és un instrument que no serveix per res, perquè t'està, diríem, posant, vull dir, en el moment que tu tinguis la partida aquella i vagis a la caixa i l'interventor diu que no n'hi ha, tu ja aniràs a plorar on sigui i passarà alguna cosa perquè la màquina no es pot aturar. Per tant, l'instrument no serveix per res. I ara feble, pobre, i ara no serveix per res. Ja ho he dit. Molt bé, perfecte. Molt bé, doncs parlàvem al principi del Pacte Nacional de Salut i cap a on s'havia de transformar el sistema per poder caminar cap al valor i han anat recollint i han sortit moltes idees i recomanacions que segons estan totes a sobre la taula. Parlàvem de mesurar i pagar per resultats, d'establir indicadors d'efectivitat i eficiència i experiència de pacient. Hem parlat de salut poblacional i també de salut individual, d'assegurar la sostenibilitat del sistema, de donar autonomia de gestió i transparència, i hem parlat molt de valor al ciutadà, de tractar diferents els diferents, d'una assignació equitativa dels recursos, del valor de la informació per ser més eficients i, per últim, del valor del sistema i, sobretot, un treball cooperatiu i col·laboratiu amb confiança, que dèiem ara, entre tots els agents del sistema, per intentar abordar totes aquestes reformes i aquests passos, a poc a poc, un darrere l'altre, encara que siguin petits, mica en mica, per poder, en definitiva, transformar el sistema cap a un sistema basat en el valor, en la millora de resultats i, sobretot, centrat en el pacient. Així que, fins aquí, moltíssimes gràcies als ponents per les seves intervencions, al Col·legi d'Economistes de Catalunya per tota la preparació i la logística, i a tots vostès per la participació activa i el debat que ha sortit molt enriquidor i per totes les aportacions. Així que moltes gràcies i fins a la propera. Gràcies.